La preservació de la fertilitat és un conjunt de tècniques o tractaments que poden ser quirúrgics, conservadors o mèdics, però bàsicament són tècniques de fecundació in vitro. Aquestes tècniques van dirigides a les persones que se'ls ha fet un diagnòstic d'una malaltia greu i que implica fer un tractament que pot afectar o ser tòxic pel teixit de l'ovari o pel teixit testicular. I aleshores, abans de fer el tractament, fem la congelació d'aquests gamets, els òvuls o els espermatozous, o bé de part d'aquest teixit, del teixit testicular o del teixit ovàric, amb la intenció d'un cop superada aquella malaltia, en un futur, aconseguir un embaràs. L'efectivitat d'aquestes tècniques ve condicionada bàsicament per la pròpia qualitat de les gàmetes. Per exemple, els espermatozous moltes vegades ja s'ha vist que en context de malaltia ja pot donar qualitat seminal més baixeta. Llavors dependrà de finalment quina qualitat tinc jo congelat amb aquella gàmeta, el que em donarà el rendiment posterior. En relació a la dona, està molt, molt relacionat amb l'edat de la dona. Una dona més jove tindrà més òvuls, haurem aconseguit congelar més òvuls, i són de més qualitat que una dona que sigui més gran. Existeixen diversos tipus de tècniques de preservació de la fertilitat. Hi ha des de la cirurgia conservadora, que realitza en determinats casos, passant per la criopreservació d'òvuls o oòcits, la preservació de teixit ovàric i, finalment, la quimioprofilaxi. Però són les més importants i les que habitualment utilitzem, la criopreservació d'òvuls o congelació d'aquests òvuls i la criopreservació o congelació del teixit ovàric, de l'escorça ovàrica. La criopreservació d'òvuls o congelació d'aquests òvuls consisteix en vitrificar, en congelar aquests gamets, aquests òvuls, una vegada hem fet una estimulació ovàrica. De fet, és la tècnica d'elecció, sempre que puguem fer-la, és a dir, sempre que tinguem temps per portar-la a terme, que necessitem uns 10-12 dies per poder fer l'estimulació ovàrica i la dona tingui una bona reserva d'òvuls en el moment en què hem de fer aquesta tècnica. Quan fem una estimulació ovàrica, de fet el que fem és administrar hormones que es posen les dones via subcutània, com si fos una insulina o heparina, durant un període de 10-12 dies. Fem un control molt estricte, tant analític com ecogràfic, durant aquest període. Venen 3-4 vegades a veure'ns a la consulta i anem veient com els fol·licles, que són petits quistos on dins està l'òvul, van creixent. Una vegada l'ovari està estimulat, finalitzem aquesta estimulació, la dona la portem a quiròfan, fem una petita sedació i amb una cirurgia que dura 10-15 minuts, traiem els òvuls i els congelem, els guardem, perquè en un futur els pugui utilitzar. La criopreservació del còrtex ovàric és una tècnica actualment considerada experimental en Europa. ¿Vale? De fet, som un centre de referència i és una tècnica que només la fem quan no podem fer la congelació d'òvuls. La fem fonamentalment en tres situacions. Una, quan no tenim temps. És a dir, la dona ha de fer un tractament gonadotòxic, ha de fer un tractament quan abans i no tenim temps per fer l'estimulació ovàrica que necessitaríem aquestes dues setmanes. Bé, quan la dona té una malaltia que contraindica l'administració d'hormones i, finalment, quan és una dona que encara no ha tingut la regla, una nena prepúber, que no tenim una altra opció per poder preservar la seva fertilitat. En tots aquests casos, fem una cirurgia, una laparoscòpia. És molt simple, és una cirurgia que dura molt poquet. Traiem un trosset, com hem dit, d'aquesta escorça de l'ovari, la modifiquem, la preparem a nivell del nostre laboratori, es fa petits fragments i la congelem, perquè en un futur, un cop superada aquesta malaltia, puguem descongelar aquests fragments, posar-los una altra vegada, és a dir, fer un autotransplantament i que l'ovari torni a recuperar la seva funció per poder tenir fills i formar la seva família. L'estil de vida que ha de portar aquella persona és el que li marqui la malaltia i el que li digui el seu doctor. Per part nostra, afegim molt poca complicació, és a dir, criopreservar una mostra seminal no implica que hagi de fer res especial, o, per exemple, congelar teixit ovàric, en realitat és un ingrés d'un dia, una cirurgia i l'endemà, petita cirurgia i l'endemà és tornar a casa. I en el cas concret de fer una estimulació ovàrica per aconseguir òvuls per congelar, aquest sí que és un procés una mica més llarg, que durarà un parell de setmanes com a molt. Llavors, és important que la persona sàpiga que en aquests 15 dies pot fer vida absolutament normal, que el tractament no la condiciona per res. Per tant, ha d'estar el més tranquil·la possible, descansar, menjar equilibrat i ja està, simplement fer els controls, no l'implicarà massa més. Aquestes tècniques no tenen efectes secundaris com a tal, sinó que hem de tenir present les peculiaritats de cada una. L'estimulació ovàrica, hem de fer una administració d'hormones
sí que pot ser que la dona es noti una miqueta més inflada per aquesta estimulació dels ovaris, i la laparoscòpia per preservar el teixit ovari, que és una cirurgia, vull dir, necessita un ingrés hospitalari, solen quedar-se una nit a l'hospital, i després en una setmana, un parell de setmanes, sí que potser que ha de tenir una vida més tranquil·la, fins que cicatritzi bé, però després pot fer una vida perfectament normal. Amb una persona que farà un tractament de preservació de la fertilitat, jo li donaria un missatge de tranquil·litat, perquè les tècniques són molt senzilles, no són complexes. I per altra banda també d'alegria, perquè per un costat ha d'estar forta per fer el seu tractament i per curar-se, i per altra banda ha de pensar que cuidarem, congelarem els seus òvuls o els seus espermatozous perquè en un futur pugui utilitzar-los i aconseguir i assolir el seu projecte de família.